Dissabte es va celebrar l'acte de lliurament dels Premis Literaris Vila de Vallirana, que enguany va comptar amb una participació total de més de 150 obres i commemorava la 42a edició del Premi Josep Maria López Picó. Uns premis que gaudeixen d'un gran prestigi arreu de Catalunya per la dotació econòmica de 3.500 euros a l'obra guanyadora i per un jurat amb una gran trajectòria literària i que enguany va retre homenatge a Màrius Sampere, poeta, guanyador i membre del jurat dels Premis Josep Maria López Picó durant quasi 20 anys. L'acte va comptar, entre d'altres, amb la presència de l'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez, el regidor de Cultura, Joan Manel Arrabal, la regidora d'Educació, Isabel Villafaina, Josep Maria Vall, assessor de Cultura de la Diputació de Barcelona, i l'escriptor Jordi Sierra i Fabra. El lliurament de premis d'enguany va iniciar-se amb els Premis Puigbernat en poesia narrativa infantil o juvenil, que ha comptat amb la participació de 102 alumnes de les escoles del municipi. Els premis consten de 8 categories i els guardonats van ser els següents. Pel que fa als cursos de tercer, quart i cinquè de primària, amb una dotació de 25 euros, els guardonats van ser El meu poble, de Mariona Martínez, La meva Vallirana, de Selena Pérez, i els dibuixos d'Arnau Vinyals. De la categoria corresponent als alumnes de sisè de primària, els guanyadors van ser Romà Hernando i Hugo Ferrando amb un premi de 35 euros. I finalment, pel que fa als alumnes de tercer d'ESO, l'obra guanyadora va ser El franctirador de Capau, de Toni Molina, dotat amb 50 euros. Sense deixar de banda els centres educatius de Vallirana, l'escriptor Jordi Sierra i Fabra va ser l'encarregat de lliurar el Premi al millor treball de recerca, que amb una dotació de 300 euros va ser pel treball Redisseny d'una fàbrica de Sara Touti Ginés. Per mi aquests treballs són un expositor de com som, del que podem fer, del que podem arribar a fer, i tant si guanyes un premi com ella com si el perds, que no el perds, competeixes, realment la importància va més enllà. Des de l'Ajuntament continuarem treballant com a dinamitzadors de l'èxit escolar al nostre municipi i continuarem caminant al costat de les escoles, de l'institut, de l'escola d'adults, nens, nenes, joves, famílies i, en definitiva, de la gran família i la gran comunitat educativa de Vallirana. De nou, felicitar els guanyadors i fins la propera edició. Moltes gràcies. El Premi Vila de Vallirana, dotat amb 400 euros, va ser per l'obra Bocins de vida, de Clara Montaner Carbó. I finalment el premi més esperat de la nit, el guanyador de la 42a edició dels Premis de Poesia Catalana Josep Maria López Picó, dotat enguany amb 3.500 euros, i la publicació de l'obra guanyadora va ser per Pere Antoni Pons Tortella amb el poemari Canvi de guàrdia. Un llibre de poemes sempre és mal de resumir, una obra literària sempre és mal de resumir, sobretot se suposa que la poesia requereix una precisió i una densitat i una complexitat que només se pot expressar amb aquells poemes que tu escrius. Ara, si hagués de dir alguna cosa, jo diria que és una obra que mescla moltes coses en principi antagòniques o contrastades. Hi ha poemes que miren cap endins i n'hi ha que miren cap enfora. Hi ha poemes fets amb un tipus de vers més tradicional o assequible i d'altres que són com a més trencadors i més fragmentaris. N'hi ha que tenen una temàtica més personal i una altra que són més de reflexió històrica o especulació intel·lectual. Jo això és el que més m'agrada com a lector i com a escriptor, ja sigui com a periodista, com a novel·lista, com a poeta, mesclar coses que en principi no tenen res a veure quan en realitat sí que hi tenen a veure, perquè la vida, ja ho sabem, tot es mescla, no? I de la literatura també tot ha de ser mescla. Bueno, el Ayuntamiento continuará apostando por la cultura, òbviament. El Premi López Picó està molt reconegut a nivell de Catalunya per el Premi de Poesia i l'Ajuntament, òbviament, recolzarà, i a més, que està arrelant cada vegada més en la gent jove, es presenten obres molt maques i de molta qualitat dels nens, i bueno, estem treballant perquè arreli molt i que el premi sigui cada vegada més reconegut aquí a Catalunya. L'acte va cloure amb una lectura de poemes de Màrius Sampere en homenatge a la seva obra i la seva implicació en aquest certamen literari de Vallirana.
margem. Amb la cullera fendim vés a saber quin mar d'odisees i elixirs. Amb la forquilla burxem Déu sap quin cim de muntanya perduda en les sals de l'immolat. Abans, no ara, ben abans, el ganivet ja havia fet xisclar el sol i la lluna. I no sabem res. És nit i anem a sopar, igual que els fantasmes que no poden palpar cap sofriment.